És la Daisy, que vol dir margarida en anglès. Daisy. Pobreta. Que retorçadeta que la tens. Tan guapa. Fes-li un petonet. Oh. Daisy. Vale, i jo crec que ja la podem posar al terra. A veure què fa la Daisy. Nena. I els teus germanets? Ja mou la cueta. Hello? Entens allà dins. Clar, perquè ara fa més fresca. Pojín, que és tu?